Hola, Hola. què tal? Ah, bé, has pogut trobar alguna Sí, cosa? sí, va ser útil el que em vas enviar. Uh, puc passar? Sí. He estat investigant. Crec que sé quin és l'origen dels fragments de la cicatriu que tens a l'ànima. Existeix una màgia que pot succeir de forma accidental i que, amb aquesta, dues ànimes poden unir-se. Dues ànimes poden D'acord. connectar-se entre elles. No és com si fossin la mateixa ànima, sinó que es poden comunicar. Si aquestes ànimes són suficientment dèbils, el que pot passar és que dos individus provoquin aquesta unió de forma accidental. A l'ull de la veritat vaig veure un moment del passat. Pua es va fer un tall a la mà. Un tall a la mà? Sí, Ah, sí, després de la guerra jo vaig acabar... Bé, jo tenia una ferida i aquesta ferida es va anar infectant i vaig acabar molt malalta. No sé ben bé què va passar, aleshores potser no em va explicar el motiu exacte. què va fer? Recordo que estàvem a la ciutat central i jo estava molt ferida, m'estaven transportant cap a un altre lloc i Pua era allà i es va fer un tall. Aleshores va ser com si la seva ferida com si entrés en contacte amb la meva, però no sé de quina manera. D'acord, és el que sospitava. La seva ferida va entrar en contacte amb la teva sang, no és així? Sí, suposo que sí. D'acord. Sospito que la guerra i tota la situació d'aquell moment va provocar que la teva ànima es debilités. Sí, suposo que Estaries sí. en un estat crític. Com puc dir-ho això? Estaves morint lentament. Morint? Sí. Crec que és així com va passar. Considerant que l'ànima de Pua també, al ser una persona cactus, també és dèbil, al entrar en contacte amb les vostres ferides, la vostra ànima va establir una connexió. En aquesta connexió va ser quan la teva ànima es va fragmentar i van sortir les cicatrius. El que això comporta és que has tingut mai sensacions com si notessis que alguna cosa t'estigués passant a tu però no t'està passant res? Sí. Pua ha notat coses Sí. d'aquestes? No ho sé. Fa molt que no la veig, però potser sí. Pots notar el seu estat d'ànim, en teoria, si és això el que passa. I pots notar on està, com està, Sí. i pots notar si està en perill. És així? Sí, d'alguna manera sí que ho noto. D'acord, doncs suposo que és això. Ara mateix Pua és el boss del canvi. Ho sé. Al col·locar la teva sang a l'ull de la veritat és el que vaig veure. Vaig veure flaixos de la teva vida i al final de tot vaig veure Pua, el bosc del canvi. I no m'hi podries portar? No hi puc anar allà? No. Jo t'hi porto si m'ho demanes, però t'he d'avisar que és molt perillós. No, sí, no havia pensat entrar-hi, no encara, però era per si podria esperar Pua, encara que... Sí, hi podem anar quan sigui. Tampoc sabem quan marxarà d'allà. Ja. Per cert, com va la recerca? La recerca va força bé, tot i que encara tinc força dubtes amb un dels oracles de la vida. De moment en tinc 3. En falten 2, no és així? Sí,
però em temo que són els més difícils d'aconseguir, si més no, un d'ells. És curiós. Quan vaig trobar l'oracle d'Alexander, t'ho vaig comentar. Hi ha alguna cosa que trobava massa familiar d'aquell oracle. Massa familiar, com? Quan vaig anar al Bosc del Canvi la primera vegada, els mags em van explicar que utilitzant un objecte amb suficient poder màgic podria aconseguir construir-me l'ànima. Vaig utilitzar el cap d'Astaroth, vaig utilitzar la seva màscara i això va servir. Vaig tenir una ànima. Cada cop que aprenc més sobre màgia, em sembla més estranya aquesta història. Sí. És com si normalment no existeix un objecte amb suficient poder com per construir una ànima, excepte si es tracta d'un oracle de vida. El que estic intentant dir és que sospito que el cap d'Astaroth era un oracle de vida. Vaig veure com aquell objecte es cremava. Vaig veure com es destruïa. D'alguna manera el vam destruir. És possible fer-ho. Però encara no sé com. Ho hauré d'investigar. Però cada cop estem més a prop de trobar una resposta. Sí. Doncs, Jo buscaré els que em falten i... a veure què podem aconseguir. Sí. Quan voldràs anar al bosc? Vull que m'hi portis. Jo t'hi porto. Però l'esperaràs a fora, oi? Sí, no penso entrar. D'acord. Anem-hi, doncs. Que no pots avançar, pensa-ho bé, demà el sol sortirà. Esteu brillant? Oh. Què? Max, responeu, sisplau. Hola, viatgera. Hola, Max, heu despertat. Vale, sisplau, soc Pua. Sabem molt bé qui ets i sabem molt bé el motiu de la teva visita. D'acord. Primer de tot, volíem donar-te les gràcies. Gràcies a la teva música hem recordat l'existència del temps. Com? En el moment en què vam veure que el sol s'aturava, vam pensar que el temps s'havia aturat completament. Vam pensar que no vindria ningú i que no havíem d'estar desperts. Per això vam adormir-nos, però la teva cançó va provocar que el temps vencés. Recorda-ho molt bé, Pua. La música és l'única eina que pot activar la màgia del temps. És així com funcionava l'ull de la... Ara digues, Pua, Sí, viatgera, escriptora, músic. Quina és la teva pregunta? bé. No sé com dir això, i no sé si és realment una pregunta, però estic fent un viatge. Suposo que potser ja... Intento buscar-me a mi i intento trobar quin és el meu objectiu, què he de fer. Hi ha alguna manera de saber-ho? Ara mateix? Hi ha alguna manera de fer aquest canvi? És el que porto buscant durant tot el viatge i no sé com
No, ja no sé com Em temo que no podem donar-te una resposta que ja tens. D'acord. Però espera, Pua, no tens cap altra pregunta? Sí. Conec algú, a un dimoni, Geladabaoth. És un pecat capital. El seu pecat el corromp. És el pecat de l'avarícia. M'agradaria saber si hi ha alguna forma d'alliberar-lo d'aquest pecat. De que no el corrompi. De que torni a ser qui era abans. De que tot se solucioni, suposo. Com em temia. Però la resposta tindrà un preu. Per què? Com que per què? Perquè sé que jo he de renunciar a alguna cosa que aprecio. Però què és el que us aporta a vosaltres? Només pots fer una pregunta. Només una. Si tornes, en podràs fer una altra. D'acord? Però ara mateix només en pots fer una. Molt bé. Si això és el que vols, Sí. aleshores no podràs tornar a casa. Com? Espera, què vols dir que no podré No tornar? tornaràs a història. No tornaràs a veure a la gent que estimes. Però compliràs amb els teus objectius. Què? Fa uns dies vam fer un pacte amb Io, Déu de la matèria i de l'energia, en el qual ens oferiria un portal a altres dimensions, dimensions mortes, dimensions que tenen una història que fa falta salvar. T'oferim un últim viatge, un viatge etern. Passaràs per aquest portal, buscaràs les dimensions, salvaràs els seus documents i la seva història, i ens la portaràs i la salvarem. Però a canvi, nosaltres t'oferirem la forma de salvar el dimoni Geladabaoth del seu pecat. Aquest és el preu que he de pagar. Doncs no tornar a casa. Si vull salvar-los a tots, no tornaré a casa. Tot i això no sembla tan... No sé per què no sembla tan mala proposta. És estrany, us diria que no immediatament, però... Al cap i a la fi és el que més vull. Les dues coses. És en això en el que es basen els meus objectius. Per una banda, vull conservar la història. I això és el que m'oferiu. Creuaré aquest portal i aleshores conservaré els documents que trobi a les dimensions ja mortes. I alhora, quan m'ajudeu a salvar Jala, hi haurà pau, no hi haurà conflicte. Hauré assolit el meu segon objectiu. Doncs aleshores... Aleshores accepto. Vull creuar aquest portal. Si això és el que cal fer per salvar la gent que estimo, doncs ho faré. Si això és el que comporta, no tornaré a casa. Ja ni m'agrada aquest disc.
Oh, aquí estem. Doncs aquest disc, saps què? Que no penso tornar a escoltar mai més. No penso tornar a escoltar mai més aquest disc. Hòstia, quina son que tinc, tu. Si vull conservar els documents, no puc adormir-me. Ara m'aniria bé una mica de música, la veritat. No en tenia un altre? Espera't, en tenia com 2 més... No, els vaig perdre. M'agrada aquest lloc. Res per aquí. Res per allà. Sóc a l'infern. No tinc res a fer. M'estic adormint. Sí. Estic... No, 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 no! Quasi moro. Oh, no. Espera, la resistència ígnea. La resistència ígnea. He d'anar a un lloc segur. Espera't. No, merda, els documents. Els documents, espera, no puc. Espera, per aquí. Per aquí, espera't. Segur que hi ha algun lloc. Ja està, és igual. Només en tenia una. Oh! Què ha sigut això? Per favor. Alexander? Alexander? Què ha passat? Es va tancar el portal. Vaig entrar pel Nether i es va tancar el portal. Sí, vaig estar jo. Perdona? Clar, en el cas de que una explosió hagués arribat al portal, les possibilitats de tornar-ho a obrir serien pitjors. Si el tanco jo, el puc tornar a obrir jo perfectament. Per què no vas passar? Havia de fer una cosa. No, Alexander. Acabo de caure a la lava. I gairebé moro. Sort que tenia un tòtem a la mà, perquè no portava gens d'armadura. Bé, pel pròxim Alexander, què havies de fer? Has tardat un mes. Porto aquí un mes. Aviam. Porto un mes esperant, protegint els documents. A vegades és relatiu. Què collons vol dir això? Pua. Ha passat exactament... He hagut d'anar al bosc del canvi. Com bé sabràs... Com que el bosc del canvi, Alexander? He de protegir la màgia. He de conservar la màgia. Sisplau, dona'm una raó. Mira, Alexander, sóc pacifista, vale? Però fins a cert punt. Què havies de fer? Havia d'agafar les consciències dels mags, que ara mateix estaven dormint, però no totes les qualitats del bosc del canvi s'han aturat. Per tant, he hagut de fer un canvi per sortir-hi. Alexander... M'entens? Això m'ho podries haver dit. Vas tenir una setmana per preparar el portal, m'ho podries haver dit en qualsevol dia. I no m'ho vas dir. Com sempre fas, com sempre has fet, que no m'expliques les coses. I sí, estic parlant de quan em vas entrenar, Alexander. Estic parlant de quan em vas entrenar. No em vas ensenyar ni un puto encanteri. Ni un puto encanteri. No vaig aprendre màgia, vaig aprendre la teoria. Ja està. Ho vaig fer pel teu bé. Sí, esclar. Això va dir Jala. Pua. Què? Amb l'estat de la teva ànima, qui sap què hagués passat si haguessis fet algun encanteri? Què vols dir? Anem al bastió i t'ho explico amb calma. Ja t'has fet un lloc? Ja t'has instal·lat? No. Home, en un mes has tingut temps, eh? Potser hi ha algun motiu, però no sé si explicar-te les coses que són importants. T'escolto. Això, que
Diria que ho vam parlar un cop fa molt de temps. Mhm. Al ser una persona cactus de primera generació, La meva temo ànima que has és hagut de ser creada Sí. per un encanteri. Per tant, la teva ànima no és més forta que aquest encanteri. I què hagués passat si hagués après un sol encanteri? La teva estabilitat màgica és poca, com la teva màgia interior. Per tant, haguessin passat coses molt dolentes. Molt bé. Alexander, aquí tens els documents. T'agrairia que els guardessis en un lloc segur. Com? Això... Molt bé. Jo vaig tirant. Com que vas tirant? Vaig a la superfície. A la superfície? A què fer? No sé si explicar-t'ho la veritat. Doncs això, que vaig a la superfície. On t'has fumut? Ara no et veig. Sóc a baix, Alexander. Sóc a baix. Al pont. Ara estic sortint per l'entrada del bastió. Bueno, per la sortida, en aquest cas. Ara m'estic allunyant. Pua, espera. Què passa, Alexander? Per què se suposa que vas a la superfície? És perillós. Ho sé. M'he passat allà un any. Ho sé, que és perillós. Pua, Mhm. deixa'm que t'acompanyi com a mínim. D'acord? D'acord? Anem. Com estàs? Millor que abans. Veus, això ja és bo. Sí. I quan tornaràs? No ho sé. Això, que quan tornaràs? No ho sé. Alexander, Digues. les persones cactus de primera generació són fruit d'un encanteri, segons el que em vas dir, que és alliberat en el desert o en qualsevol lloc, allí acaba el desert, i un cactus que hi hagi per allà doncs cobrarà vida aleshores, a partir d'aquest encanteri accidentalment. No és així? Ahà. Quan vaig néixer jo, només hi havia una sola persona en tots els 5 regnes que sabés fer màgia. A ser qui? No ho sé. Ah. Bé. Mhm. Quan fa que ho has pensat, això? Un temps. No sé si és tan important, tampoc. Pua, no t'he dit res mai, ja que no volia que em veiessis com un pare. Alexander, podries haver-m'ho explicat. No t'hagués vist com un pare. Ja hi van haver 2 persones que van fer aquesta funció. No necessitava algú que fes això. Sí que és veritat que... L'encanteri que vaig fer va ser... L'encanteri que vaig fer va ser un encanteri de Fènix, conegut per les grans habilitats de reencarnació d'un ésser. Vaig estar a punt de morir, però vaig aconseguir sobreviure gràcies a aquest encanteri. És l'únic que tindria la força suficient com per crear vida, que hagi fet en aquell temps. Vaja. A l'intentar salvar una vida en vas crear una altra. No me n'arrepenteixo. No vull que ho facis. Ja som aquí. Té? Pots quedar amb això... Té, sí, els oracles, els oracles que em vas demanar. Les meves armes... Mira, ha quedat Alexander, marxo. Però sense això no podràs sobreviure allà fora. Ho sé. És molt perillós. Alexander, he de fer una cosa que ja sé que hauria d'haver passat fa molt de temps. La meva vida no hauria d'haver sigut tan llarga. Gràcies per ajudar-me a complir la meva funció. Però aquesta funció ja ha estat complerta. Ara vull... Necessito acabar el meu viatge. I tornaré amb... Bé, si és que hi ha un lloc al que tornar. Si és que hi ha un lloc on trobar-nos després de tot això. Pua, si et quedes, puc intentar buscar una manera de donar-te tot el que necessitis. Allargar la teva vida. Ja ho he tingut tot el que Jo què necessito. sé. I ja he trobat formes d'allargar la meva vida. Tòtems, molts tòtems, tots els tòtems que puguis trobar. No cal ni que et treguis l'ànima, tòtems. Tòtems de la immortalitat, un rere l'altre. Alguns més poderosos que d'altres, de fet. Aquest és el secret. Pua, Però m'estic cansant.
és la meva decisió i bé, crec que hauria d'anar amb els altres. Si tu vols quedar-te és la teva decisió. Si encara tens coses per fer és la teva decisió, però... Tinc coses per fer, vull que m'ajudis, Pua. Alexander, ho sento molt, però ja ha arribat un punt en què he vist tot el que havia de veure, he viscut tot el que havia de viure i no cal. Doncs... sort amb acabar el teu viatge. I no acaba malament aquest viatge. En part sí, però no acaba malament. Ha valgut la pena. Bé, Tant. adeu, Alexander. Ens veiem si és que hi ha un lloc on ens puguem veure. Ens tornarem a veure, t'ho asseguro. Molt bé. No escolto explosions. On són els Withers? És possible que tanta destrucció els hagi destruït també a ells? Hola, casa. És interessant recol·lectar records, agafar coses que tenen un significat en el passat. Les puc veure i és com si pogués comunicar-me. És com si pogués comunicar-me amb aquest passat. Estimada Pua, voldria dir-te, si és que em poguessis sentir, ja que jo et sento, i jo et noto, i et recordo, m'agradaria que et quedessis a casa, que no acceptessis el tracte dels mags. Sé que el camí serà difícil, i ho serà. Jo puc dir-t'ho millor que ningú. Serà molt difícil, però Pua, no me n'arrepenteixo. No sé què hagués passat si en el seu moment hagués acceptat, però... Mira, ja no em fan por els llamps. Ja no tinc por d'això. Sóc una nova persona. El que sé és que no me n'arrepenteixo. I és el més maco de tot. Que tot i les dificultats i tot pel que vaig passar, els traumes que vaig tardar en superar, al final tot ha valgut la pena. És com deia algú que conec. Espereu-me que vinc.
Si aquesta és la teva decisió, demà creuaràs el portal. I ara et donarem la teva resposta. Espera! Espera, no, para, he canviat d'idea. He canviat d'idea. Canviar d'idea? Sí. Què t'ha fet canviar d'idea tan ràpid? Un pressentiment, una sensació. Sé que si faig això no me n'arrepentiré. Per algun motiu ho sé. Sé que si no ho faig me n'arrepentiré. És com si escoltés algú que em deia... D'acord. Sí, molt bé, sí. Aquesta és la teva decisió. No podem obligar-te, però ens haguessis fet un gran favor si haguessis acceptat. Perdó, però m'esperen a casa. Les coses empitjorarien si no tornés. No vull que empitjorin les coses. Si és així, no et donarem la teva resposta. Tornaràs a casa Molt bé. i hauràs de buscar tu mateix la resposta. Molt bé, ho faré. Ho faré i... Ara ens desactivarem. Sí. Recorda, Pua, si vols activar-nos mentre el temps estigui parat, utilitza la La música. música, sí, ho sé. No sé exactament el motiu pel que he canviat d'idea. Però és com si hagués sentit algú que m'ho digués. He sentit algú que em deia... No ho facis. Vull tornar a casa. Vull tornar a escoltar música, vull tornar... Vull... Al museu! No me'n recordava del museu. Com m'he pogut oblidar del museu? Era el motiu principal pel qual havia fet el meu viatge. He de tornar, he de continuar amb això. He d'arreglar les coses. Si algú ho ha d'arreglar... Si algú ha d'arreglar les coses, aquests... No poden fer-ho els mags. He de ser jo. He de ser jo qui arregli les coses. Els mags no m'ajudaran. Vull implicar-me. Sí, vull implicar-me. He de tornar a història, he d'ajudar a Nidre. Les coses estan pitjors que mai, no puc marxar ara. Si he d'assegurar la pau, si he d'assegurar la convivència en els 5 regnes, he de ser els 5 regnes. Si marxo de casa, hi ha algú que hagi de fer de mediador. Soc aquesta mediadora, És el que he de fer, oi? És el meu objectiu. Si així passi el que passi, torno a casa. Nidre? Et noto, ets aquí. No sé per què, però et noto. On és la sortida? És cap allà. He de sortir del bosc. Ara mateix. Ara sí que estic preparada per fer-ho. La veritat. Nidre! He sortit del bosc. Marxem. Sí. Qui és aquest? És un company de viatge, però el seu rotllo. Nidre, vull tornar a casa. Vull tornar I jo també vull que tornis. Vull tornar al museu. Vull tornar a provar el pastís, sisplau. Fa mesos que no provo cap pastís. Com ha anat el viatge? Bé. Sí. Ha anat. Però ja està, ja no. Per arribar al bosc del canvi, Déu-n'hi-do. Sí. Saps que els mags, curiositat, es va aturar el temps, no? Doncs els mags van veure que s'aturava el temps i van dir, ja està, ja no ha de venir ningú. I es van adormir. I van dir, doncs ara ens adormim. Llavors, clar, jo arribo allà. Nidre, he fet un canvi al bosc i he pres una decisió. Canvi? Sí, he pres una decisió. Vull implicar-me en les coses que passen. No vull deixar-te sola amb el regne.
si he de ser la princesa d'aquest regne, seré la princesa d'aquest regne. I això serà difícil i passarem per molts moments, però vull ser-hi. Vull ajudar a que passi el que passi, el problema amb Jala no acabi en guerra. Acabi en... bé. Saps, Jala? Recordes el dia de la coronació? Teníem tantes preguntes sense respondre sobre ell. N'he respost algunes. He descobert que no és invencible, però he descobert que és molt poderós. De fet, recordes el llibre aquell que es deia Els 5 mags? Sí, ho recordo. No eren mags el que buscava. Què eren? Eren objectes. Objectes com aquest. Són perillosos i és perillós que els tingui jo. Sobretot perquè no sé ben bé com els he de fer servir. Suposo que al final trobaré alguna resposta. Tinc ganes de veure Elisabet. L'has conegut? Sí, Clar, sí, l'has conegut, Sí. però... ella em va venir a buscar quan, ja saps, va ser la que em va ajudar, tenia raó, Elisabet és bona persona. I em va acollir i em va donar roba i vam parlar sobre moltes coses, moltes coses. Suposo que et va respondre algunes de les preguntes. Sí, però crec que més que res em va ensenyar que a vegades és bo deixar preguntes sense respondre. Perquè potser quan les respons és una decepció. Hi ha certes preguntes, les menys importants, que has de deixar que es responguin soles. Sí. Tota la raó. Hi ha alguna paraula per princesa que no s'associï amb cap gènere? Perquè potser necessitaríem buscar-ne una. No ho sé. Sí. Descansa molt, Pua. Ens veiem demà, ara sí. Sí. Ara sí que ens veiem demà. Llibres? Hola, Pua. No sé quan tornaràs exactament, però aprofito la meva visita a Història per a deixar-te unes coses. Primer de tot, vull disculpar-me per tot el que va succeir a casa meva. Si hagués sigut, les coses haurien anat diferent. En segon lloc, encara que ara suposo que no voldràs, pots utilitzar l'ull de la veritat sempre que desitgis, només amb la condició de que jo hi sigui present. Sempre pots comptar amb la meva màgia per descobrir el passat o el futur. En quant al museu, he deixat alguns documents redactant tot el que he viscut al cap i a la fi. Crec que sóc l'única persona que ha estat en tots aquells esdeveniments. T'aniré donant material per posar al museu. Tinc unes quantes coses interessants, ja ho he vist. Per cert, serà millor que no exposis el plot armor? Jala el podria veure i robar-lo, què és això? Millor que el guardis en un cofre d'Ender. L'oracle de vida que et vas deixar, l'ull de la veritat, ha sigut entregat a Alexander. Espero que hagis tingut un bon viatge, o com a mínim un que hagi sigut interessant o t'hagi canviat. Iradast. Tot això? La bandera! La bandera, aquesta també em faltava! Oh, necessito un cofre, necessito... Ja sóc a casa.
En aquest i en tots els indrets d'aquest món, un mag ha de ser protector, servidor i mestre dels més dèbils. Amb aquest jurament m'encadeno a una vida de coneixement i disciplina per la màgia. I aquell no honrat que l'incompleixi serà pertorbat per les màgies més fosques i perseguit pels defensors de la llum. Tot i que el poder sigui innegable, la meva consciència ha de quedar impune davant de les temptacions carnals. He de sobreposar el benestar dels que m'envolten al meu propi. I acabar amb les injustícies que se'n presentin. He d'acceptar la derrota, però no per això deixar de lluitar. En el nom de la màgia i en el nom de la justícia. Compliré aquest jurament i seguiré el camí del mag.